Què tal com anem? Arriben petits canvis en el temps al llarg d'aquest dijous, aquest front atlàntic desgastat que va arribant i amb més intervals de núvols, més bandes de núvols que van enterrenyinant el cel i a últimes hores del dijous la nuvolositat serà més abundant a Ponent i a les Terres de l'Ebre, on arribarà ja de nit algun ruixat feble, alguna gotellada i cada cara a la matinada doncs, poden arribar de forma més dispersa a més comarques. Això sí, de forma anecdòtica, poca cosa, i serà de cara a divendres quan la inestabilitat serà una mica més marcada i tindrem ruixats, sobretot entre el migdia i la tarda, a punts de la meitat nord, molt irregulars, però no es descarta a l'interior de les comarques de Girona, nord de Barcelona, algun xàfec més intens acompanyat localment de calamarsa i de tempesta. A la resta, més calma, més sol que no pas núvols, vent entre Ponent, Mestral, Ponent i també a les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona. A la línia de la costa aquest vent farà pujar les temperatures i aquestes acumulacions d'aigua doncs, que a tot estirar a l'interior nord-est doncs, no es descarta localment arribar o fregar o rondar els 20 litres per metre quadrat. Zones molt concretes, a la resta ben poca cosa, i de cara al cap de setmana torna la calma. Un ambient plàcid, un temps per aprofitar, i amb temperatures que pugen cada dia una mica més, especialment al cap de setmana i sobretot diumenge, quan moltes màximes rondaran els 20 graus, veiem aquí la diferència de temperatures d'entre dijous i la resta de dies, i fins i tot diumenge es poden rondar els 25 graus a les zones més càlides de l'interior i del prelitoral de forma local. Per tant, més calor de la que tocaria per l'època, ambient plenament primaveral i la setmana que ve potser arriben més xàfecs. Us deixem, com sempre, amb un parell d'imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!